Ens han plantejat la xerrada una mica en dues parts. La meva és una part més general, perquè, i tampoc és una part tant de nen amb TDAH, però potser és una part més de vivència des de la consulta més general del pediatre, perquè evidentment vull dir, el nen no et ven una etiqueta d'un trastorn d'hiperactivitat i el podem passar al Miquel a la unitat de TDAH. I després el Miquel jo entenc que aterrarà una mica més amb el nen, que ja sí que podem perfilar que hi ha un diagnòstic de TDAH, el protocol diagnòstic, tota aquesta d'allò, amb el que la meva part és més reflexiva, que potser generarà més dubtes, que després alguns els resoldrà el Miquel i alguns els podem debatre, si hi ha després temps i tot això. Sí? Jo amb tots aquests aparatos i tot el d'allò ja aniré a veure si ens funciona tot. No, no funciona tot. Però bueno, jo potser el primer plantejament, mentre el Ramon va arreglant el que no sempre funciona i totes aquestes coses, de fet, del TDAH, com deia el Ramon, se'n parla molt i se'n parla en molts foros i de forma molt diferent. Jo el primer plantejament que em feia, vull dir, realment, quan parlem d'hiperactivitat i dèficit d'atenció, què és? Vull dir, és un conjunt simptomàtic? Són símptomes? És un conjunt sindròmic? O és un trastorn específic? Vull dir, què parlem quan parlem? I aquí ens trobem a la primera dificultat. El conjunt d'hiperactivitat dèficit d'atenció és un conjunt de símptomes, molt generals i específics. Pot ser un conjunt simptomàtic i pot ser un trastorn. I aquesta és la primera dificultat que abordem. Parlar d'hiperactivitat i dèficit d'atenció com a símptoma, ens plantegem ja una entitat que jo dic que és d'aquelles que ha traspassat les entitats diagnòstiques o nosològiques, vull dir, ha passat al carrer. I igual que hi ha gent que va dient, pues, jo estic depre, i evidentment que no té un trastorn depressiu, o ets un histèric, ja no dic histèric, histèric, i és evident que no té un trastorn de conversió, el meu nen és hiperactiu, és d'aquelles expressions que apareixen i apareixen molt. Jo no ho sé si, jo crec que els pediatres hauríem d'anar de tant en quant al parc i escoltar sense que les mares ho sapiguessin. Vull dir, dona una riquesa de creences i mites respecte a l'educació i les coses que no et pregunten mai a la consulta i que les mares se responen entre elles i dius, te dona una riquesa. Doncs aquesta frase de que el meu nen és hiperactiu, evidentment, sense cap diagnòstic ni pediàtric, ni psiquiàtric, ni d'allò, és una frase que apareix molt sovint. I és d'aquelles entitats que ha traspassat a les categories diagnòstiques i és quasi una entitat social. Fins i tot adults, jo sóc hiperactiu, qui t'ho ha diagnosticat? Però ha traspassat això. Evidentment estem parlant en aquests casos d'hiperactivitat com a símptoma. Entenem que són símptomes molt freqüents i molt inespecífics. I que pertanyen a una variable contínua, amb què s'ha definit el trastorn com els límits de la normalitat definits depèn de com en 1,5 o 2 desviacions estàndard. No és l'únic trastorn. Per exemple, si parlem d'hipertensió arterial infantil, l'haurem definit amb variables respecte a la normalitat, amb un contínuum, sí? Amb què certes desviacions estàndard considerem que ja són patològiques. Però entendre molt que serien els límits definits d'una normalitat. Dir que la definició del trastorn és, amb el que vigilem estudis, que ens donen prevalències de més d'un 5%, perquè estem entrant en casos normals, quan la definició és estadística, altes definicions, pensem en el que estem entrant dintre del conjunt, sí? Vull dir, com a reflexió més general. Però entendre això, que és una variable contínua, sí? Que hem definit límits de lo que es pot considerar normalitat segons unes definicions estàndard. A diferència d'altres variables, per exemple, en psiquiatria, que són poques que puguin ser categorials, per exemple, sentir veus no és en sento poques o en sento moltes. Vull dir, sentir veus és patològic. Sí? Ser mogut i despistat depèn de la variable amb la que ens movem, amb el que, evidentment, inicialment és un símptoma. I pot ser un símptoma de moltes coses. Sí? I la més freqüent i que ens ve molt al cap, evidentment el nen, per dir-ho així, fi, manca de límits, per dir-ho més clar, maleducat. Sí? Vull dir, un no genera un autocontrol, el TDAH definit molt com la manca de control i de funcions executives superiors, si evidentment no hi ha un control extern primer. Sí? Vull dir, per la generació de calen límits, amb el que moltes vegades realment aquest amb el diagnòstic diferencial normalment et genera pocs dubtes, però bueno, apareix. La manca de límits, la manca de contenció externa pot fer que un nen no desenvolupi la contenció interna. Sí que, sobretot potser amb consulta en generarà pocs dubtes diagnòstics, però sí que amb consulta de pediatria te'n pot generar més o et pot degenerar més nosa. Però jo potser és un dels primers que hem de tenir en compte, més que res per la seva freqüència. El fet d'haver-hi dificultats greus familiars o desestructura familiar, moltes vegades
molt similar en aquest, però no ben bé igual, vull dir, no serien, són els nens amb molta desestructura familiar, pot donar lloc a nens amb maltractaments, violència, poden donar lloc a sintomatologia similar i moltes altres entitats ens poden donar lloc a sintomatologia similar. L'ansietat, penseu que l'ansietat és més prevalent que el TDA, que en parlem menys, i l'ansietat seria el trastorn infantil psiquiàtric més prevalent, amb les seves diferents formes, però i moltes vegades es confon perquè hi ha molta inquietud motriu, hi ha dèficit per centrar-se, vull dir que hi ha molta confusió i aquest sí que ens pot donar lloc a el retard mental. Vull dir, sí que hi ha nens amb retard mental i TDAH, n'hi ha, però el retard mental simple de per si és que el nen no entén a classe perquè és que no pesca res. I es mou contínuament, però és que perquè no està seguint la classe perquè no hi pot estar. I el retard mental és una categoria diagnòstica que ens hem de plantejar i el trastorn generalitzat del desenvolupament. I molts nens, la confusió diagnòstica és a vegades aquells nens, evidentment, el que és ja amb trets de TEA, de trastorn d'espectre autista, no et provocarà dubtes. Però aquell nen que té alguns rasgos peculiars, alguna raresa, algunes obsessions, més el complex sintomàtic de, moltes vegades sí que pot generar. Que el fet que factors familiars i factors estressors familiars donen lloc a modificacions, us havia citat dos estudis molt recents, un de pediàtrics i un altre molt, molt recent d'ara, en què estrès familiar crònic provoca danys cerebrals en nens. Alguns fins i tot en lesions neurològiques, altres, aquest del pediàtrics, mostra més sobretot amb lesions neurocognitives. Vull dir, l'estrès familiar, entenen aquestes, pot donar lloc a trastorns psiquiàtrics també molt clars i no necessàriament tenen la mateixa etiopatogènia, el mateix tractament que el TDAH, i ho hem de tenir en compte. La hiperactivitat com a síndrome, què vull dir quan dic com a síndrome? Jo aquí també hi ha una altra cosa que a vegades potser hem discutit o no, si definim i posem a dintre trastorns neurobiològics molt diferents de la hiperactivitat, ens costarà més parlar-ne. Què vull dir quan dic trastorns neurobiològics? Per exemple, el síndrome alcohòlic fetal. En diagnostiquem molt pocs. Jo crec que ens ho hauríem de replantejar perquè també és una entitat relativament freqüent i en diagnostiquem pocs. El síndrome alcohòlic fetal pot donar una varietat enorme de manifestacions i entre elles et pot donar una inquietud motriu, un dèficit d'atenció, amb retard mental o sense, amb unes característiques, però penseu que la resposta al tractament i el pronòstic no serà el mateix. Sí? Jo a vegades ho comparo al síndrome de Cushing i a la malaltia de Cushing. Hi ha una entitat amb què, dintre del complex neurobiològic, hi ha manifestació de TDA que s'haurà de tractar, però estem parlant d'una entitat més gran. Un síndrome alcohòlic fetal és molt clara. La prematuritat i seqüeles de prematuritat poden donar hiperactivitat, dèficit d'atenció, però moltes vegades amb afectació sense del llenguatge. Estem parlant d'afectacions més globals que un TDA. Encefalitis. Aquesta va ser molt clara. De fet, es va començar a utilitzar el metilfenidat amb la seqüela. Heu vist la pel·lícula aquella, Despertares? La de la pilota que l'agafa, ara no me'n recordo qui era, però descriu una epidèmia de postencefalitis, d'encefalitis que hi va haver als Estats Units, que va afectar moltíssims nens. Alguns van quedar en coma, que són els que descriu allí, i molts van quedar en una clínica idèntica al que seria un TDA. No és un TDA, que és una seqüela de postencefalitis, i és aquí, de fet, que no sé si ho comentarà el Miquel, quan es comença a utilitzar el metilfenidat. Amb TDAHs, seqüeles d'encefalitis, però no estem parlant del trastorn pur, estem parlant d'altres entitats. Altres trastorns greus del vincle, i moltes vegades penseu que, per exemple, amb nens adoptats trobem una mica de cada. Sí? Des d'estructura familiar enorme, tòxics prenatals, per exemple, el TDAH amb el nen adoptat te l'has de mirar ja molt més posant molt més els factors en joc, perquè segurament ja no ens trobarem el TDAH, trastorn simple, sinó que estarem parlant d'una entitat sindròmica en què hi ha hagut més factors. A veure, algun prematur. La hiperactivitat com a trastorn, que aquest jo entenc que hi entrarà més el Miquel, només recordar que evidentment és un trastorn multifactorial, d'herència poligènica, penetrància variable i severitat variable. Sí? Jo la multifactorialitat m'imagino que en parlarà també més el Miquel. Evidentment hi ha una base genètica, com amb moltíssims trastorns, però jo crec que també el segle XXI és el segle de l'abordatge de la multicausalitat, que sigui una base genètica no vol dir que no hi hagi més factors. Moltes altres entitats psiquiàtriques tenen base genètica, l'anorèxia té una base genètica clara, sí? Però aquesta base genètica també la tenien les dones fa 150 anys
i no hi havia el percentatge de trastorns de conducta alimentària que hi ha ara, amb el que hi ha altres factors afegits sobre base genètica. Però com a trastorn hi és, hi ha una associació genètica molt clara, això en parlarà més el Miquel, i de fet està descrit de fa molt temps, Steele el defineix ja fa més de 100 anys com a defecte de control moral o com a el que després en parlàvem com a disfunció cerebral mínima. Què passa és que una de les reflexions que jo em sembla que després pot quedar per al debat, dir, potser tots, quan vam estudiar fa molts anys i havíem estudiat lo de la disfunció cerebral mínima, no la consideràvem una entitat tan prevalent com podem considerar el TDAH. Jo no dic que la prevalència hagi augmentat, vull dir, potser no era. Jo el que moltes vegades em plantejo si ha variat la disfuncionalitat que comporta el TDAH. Sí? Vull dir, penseu que disfunció cerebral mínima és un terme que tots els que tenim certa edat o més n'hem sentit parlar. Però quants diagnòstics teníem de disfunció cerebral mínima? Vull dir, i d'estil ja no parlem, de quan la va descriure, devia descriure amb 4 o 5 i es devia quedar la mar de feliç. No era una prevalència de les que estem parlant ara. Sí que quan penses retrospectivament en poblacions d'abans, podries diagnosticar qui ho tenia. Sí que quan penses en la teva etapa escolar, en la meva, per exemple, pròpia etapa escolar, i penses en l'aula, pots pensar qui tenia un TDAH després, però el que et planteja realment és si era tan prevalent o si la disfuncionalitat que comportava era la mateixa. Sí que ara em dieu, oh, és que potser si ara en diagnostiquem més. Sí? Però el fracàs escolar ara és més alt que abans. Si dius, oh, és que abans doncs potser eren els que havia un fracàs escolar. Dius, el fracàs escolar abans era molt menys cara. Te planteja aquí de, no només la prevalença, perquè els pots identificar, però sobretot l'afectació o la disfuncionalitat que el trastorn podia comportar. Això ja ho deixo per després, si algú s'hi anima i si no s'hi anima és igual. El pediatre, on, com i quan es pot situar? Jo una primera part, que jo també entenc aquesta, com que el Miquel parlarà més de criteris de derivació i tot això, la detecció precoç, el maneig mínim dels psicofàrmacs, el saber quins efectes secundaris del psicofàrmac, les dosis, una mica, entenc més que d'allò, i és una aproximació. Jo em volia centrar també una mica més en la prevenció que en podem fer des de consultes de primària. Si és que hi ha prevenció, perquè després vaig escoltar la xerrada de l'Alícia i vaig dir, ara no sé si posar-hi prevenció, perquè després de la seva xerrada jo no m'atreveixo a dir res, perquè no sé en quin grau d'evidència ho podem parlar. Però bueno, donat que és un factor tan prevalent, dius, hi ha alguna cosa que es pot fer o no? I l'únic seria el diagnòstic precoç i el tractament precoç. Però és un plantejament que et fas, dius, hi podem intervenir? Perquè clar, quan arriba l'edat que hi pot haver el diagnòstic, aquell nen a les consultes el coneixem i l'hem tractat durant anys. I la família la coneixem d'anys. Hi podem intervenir o no hi podem intervenir? Per això jo havia situat que no sé si és prevenció ni sé en quin grau de certesa en podem fer ni quin impacte té sobre la població, però n'havia parlat més com a potser intervencions o consells més inespecífics o consells ja sobre factors de risc. Perquè jo considero que aquestes són dues frases d'or que hauríem de tenir gravades. El desenvolupament humà és un procés no garantit per la nostra herència genètica. Que siguem el que arribem a ser no és algo que amb els gens ho arribem a fer per nosaltres sols. La majoria d'animals caminaran per si sols i es comunicaran per si sols. Els humans necessitem la interacció i l'ambient per desenvolupar les nostres capacitats. I com capacitats més elaborades són, més necessitem una interacció i un ambient més adequat. Sí, el TDA, que són sobretot la maduració de les funcions executives superiors de l'autocontrol, qualsevol nen desenvolupar aquestes funcions necessita una interacció i un ambient adequat. I una altra, que aquesta no sé d'en qui és, però la poso sempre i és molt xula, però no sé d'en qui és. Però aquesta sí que és de l'Acadèmia Americana de Pediatria, el resultat dels nens. La salut física i mental, així com el seu funcionament cognitiu, està forçament relacionat amb el mode en què funcionen les seves famílies i la seva societat. Jo crec que sí que, almenys en algun nen, potser amb el trastorn en si, o també hem comentat el tema de la severitat del trastorn, ja t'he dit, lleu, moderat i greu, no tots tenen la mateixa severitat. Però crec que sí que des de la consulta hi ha algunes intervencions a fer. De fet, tant la intensitat, la freqüència com el pronòstic del TDAH han estat relacionats en diferents estudis amb els recursos intel·lectuals del nen, amb millor CI i amb més bon pronòstic, amb factors personals, la capacitat d'elaborar estratègies d'autocontrol, amb factors familiars, amb factors socials i amb factors educatius. I més enllà del que us parlarà el Miquel, però avui hi ha factors més enllà de lo que és la intervenció directa que condicionen el pronòstic del TDAH. Aquesta, no sé si ho veureu, és el del Children Attention Project, que és un projecte australià, que és un dels projectes comunitaris
de valoració de TDAH. Penseu que la gran majoria d'estudis estan fets en població clínica de TDAH, no estan fets en població comunitària. I aquest és un dels projectes amb el que diu que des de la concepció, entenent també tota l'etapa prenatal fins a l'edat adulta, hi ha una sèrie de factors que influiran en l'evolució del TDAH. Hi ha factors personals i que no podrem modificar, genètics o patobiològics. Hi ha factors individuals de característiques del nen, les habilitats cognitives, el temperament, les habilitats socials, l'ajust. Hi ha factors familiars i escolars que també influiran i ells, per exemple, remarquen que hi ha dos factors que influeixen i que estan molt poc estudiats. Sobretot els factors, aquesta recorda aquella que sempre ens posa el Francesc Domingo del model ecològic de Wolfenbrenner, però bueno, han fet així, el lo dels cercles, sí? El meso ambient i el macroambient estan molt poc estudiats la influència que hi ha amb el TDAH. Mentre que tots aquests factors, hi ha molts estudis i estan bastant estudiats, aquests factors més globals estan molt poc estudiats. I amb els estudis preliminars, aquest és un estudi australià poblacional, comunitari, amb 5.000 nens, mostra la influència d'alguns d'aquests factors. És de Children Attention Project, no es veu gaire, però està aquí baix. Aspectes socials que poden influir, evidentment, un nen que viu aquí no és el mateix que un nen que viu aquí. I és molt clar. Aquesta és una exposició, és molt xula, és Nascuts Iguals. Era una exposició que mostrava, per exemple, aquí eren adolescents, són de la mateixa edat i nascuts a la mateixa època. A Estats Units, uns són de població Amish i uns altres em sembla que són de la ciutat de Seattle. Però evidentment que hi ha factors socials que poden i influeixen. La societat. Pensem que és una societat amb proliferació de reforços externs immediats. Sí? Vull dir, estem nens amb què, fixeu-vos fins i tot els dibuixos animats, i compareu amb dibuixos animats d'altra època, són lents. Estem en una societat en què els reforços són immediats. Tots els videojocs mostren reforços molt immediats. Hi ha poques estratègies de foment de l'atenció sostinguda, de la demora de la recompensa, de la tolerància a la frustració. Hi ha poc temps amb els pares, molts i molt variats estímuls. Relacionats directament amb problemes atencionals, de moment hi ha dos estudis molt fiables, els dos estan publicats al Pediàtrics, un relaciona major àrees de televisor entre els 5 i 11 anys donen problemes atencionals clars a l'adolescència i no relacionen altres variables, i el consum de televisió i videojocs, vull dir, indistintament de pantalla, aquest és publicat més recent, s'associa entre àrees de pantalla i dèficit atencional. Sí, vull dir que aquí també recordar aquelles recomanacions, també no sé en quin índex d'evidència de l'Acadèmia Americana de Pediatria, amb què recomana, són de fa 2 o 3 anys, em sembla, recomana televisió zero amb nens per sota dels 2 anys, intentar entre 1 hora, màxim 2 hores al dia entre els nens de major edat i amb programació controlada pels pares. Sí, són unes recomanacions de l'Acadèmia Americana de Pediatria de fa uns anys. Són de les que jo en diria molt inespecífiques, però que crec que amb famílies que, per exemple, que hi ha un germà amb TDAH, que hi ha un pare amb TDAH, que hi ha un risc social per aquella desestructura familiar que dèiem, són per insistir-hi molt. Sí? A més, el TDAH sí que s'ha relacionat en addicció a noves tecnologies i empitjora també els símptomes de TDAH. Jo crec que cada vegada hi haurà més estudis que ens relacionin alguna cosa amb l'altra. Amb aquests dos són nens sense dificultats atencionals prèvies. Vull dir, quan es fa l'estudi es comença a mirar amb dos grups de nens i fan diferents talls segons el nombre d'hores de pantalla, intercanviable, televisió, videojocs, el que vulgueu, i relaciona clarament amb problemes atencionals. Jo no sé si sabeu la mitja d'hores de consum dels nostres nens de televisió. Sí, a vegades és millor no preguntar. Dius, hi ha coses que prefereixo no saber. Pues a vegades sí. No? Dius, com hauria canviat? Sí, en aquella època, però és una altra època. Altres factors ambientals, també clarament relacionats al consum de tabac i alcohol prenatal, fins i tot sense síndrome fetal, i sobretot el consum de tabac. El consum de tabac també hi ha algun estudi que mostra amb l'època postnatal immediata, vull dir, amb els primers anys de vivència del nen, amb el que una altra recomanació inespecífica respecte al TDAH seria la prevenció. I com ho és també respecte a altres factors, seria l'evitar tabac i alcohol durant la primera època, durant l'època prenatal, i sobretot el tabac, que seria també una prevenció molt general, durant la primera infantesa.
S'han fet altres i moltes hipòtesis, hi ha moltíssima literatura respecte a metalls pesats, colorants alimentaris, factors microambientals. No hi ha de moment cap estudi que demostri la influència en prevalença o gravetat de TDAH. Sí que hi ha moltes hipòtesis, però no hi ha tampoc cap estudi. Sí? Bueno, aquesta l'obviem. La família pot influir? Sí que s'ha vist que a les estratègies familiars més desadaptatives sí que condicionen un pitjor pronòstic del nen que sí que hi hagi un diagnòstic de TDAH. Els pares amb nens amb TDAH normalment fan estratègies de disciplina més emocional, són més autoritaris, reaccionen amb més irritabilitat, frustració i agressivitat que els pares control. I el fet de tenir un bon ajust parental és un factor de bon pronòstic. Vull dir que aconseguir-ho és un factor, sí. De fet, hi ha un estudi finlandès que sí que és un estudi de cohorts, vull dir, van agafar Finlàndia, té una població com vindria a ser Catalunya, i es van fer diversos talls amb tots els nens nascuts en diverses generacions. Estem parlant d'estudis poblacionals. Els que van tenir més problemes en salut mental, perquè van relacionar-ho amb moltíssims factors, i un va ser amb l'estil parental de relació pares-fills, els de més problemes eren els molt permissius i els molt autoritaris. Sí? Però el que era curiós és que els permissius i els autoritaris donen igual de problemes en salut mental. Sí? Totes les... Vull dir que el que passa és que dius per aconseguir i eren molt indiferenciats respecte a tots els problemes en salut mental. És algo que ens ho pot fer plantejar, vull dir que sí, vale, però és que a més, tots. Prevenció a nivell parental, jo crec que des de la consulta de pediatria, i això ho veus quasi des de les primeres visites, es pot detectar aquells estils parentals i famílies de risc? Que dius, és que realment, des de ben petits, pots veure quins estils de relació amb els fills poden donar més risc. I sí que hi ha estudis, sobretot un és del Swanson, no sé si és aquest que us he portat, ara no ho veig bé, però bueno, és igual, sobre treball amb pares, amb edat preescolar, amb nens que ja han manifestat conductes que es podrien qualificar de hiperactives, malgrat si el TDAH en preescolars és molt, molt discutit, però que ja els han arribat a consultes per valorar hiperactivitat. Fet el Swanson a Califòrnia, és un programa estatal enorme, o de federal, perquè allà van per estats, i em sembla que en diuen el programa Cuidar, perquè hi ha moltíssima població també llatinoamericana, en aquella zona de Califòrnia, i sobretot treballen de forma preventiva amb pares, amb nens de risc, vull dir que hi ha germans amb TDAH o hi ha familiars amb TDAH, o que ja estan derivats a la consulta perquè el nen en edat preescolar presenta problemes. La intervenció única amb grups de pares i treballar el model d'estil parental és la que ha donat més bona intervenció en preescolars. Estem parlant potser de nens molt concrets i potser també estem parlant de nens que no tindrien un diagnòstic posterior de trastorn per TDAH. Sí? Vull dir, estic parlant potser d'un grup de nens, però Swanson és un dels grans que més treballa amb i ho van publicar també molt, molt recentment. Sí? Però bueno, jo acabava amb aquestes, entenent que a la consulta, vull dir, podem fer certes intervencions, sobretot el que dèiem abans, aquells famílies o de risc per molta desestructura familiar o per estils parentals molt disfuncionals, o relativament disfuncionals, perquè un estil parental molt permissiu pot ser que actualment no el considerem disfuncional socialment, sí, però és un estil parental de risc. Però aquelles famílies hi ha estratègies provades, però sobretot amb treballar la modificació d'estil parental per establir límits i un model de conducta organitzada i sobretot en l'època preescolar. Posteriorment, amb nens amb TDAH ja diagnosticat, també el treball amb pares és un treball predictor de bon risc, de bona evolució i bon pronòstic. Jo la meva és més general. Jo ara entenc que ja han passat tot això. Sí, pot anar el Ramon, dic, mentrestant vaig parlant mentre canvies el vídeo i tot això. Dic, entenc que ja han passat a la consulta, han fet el que han pogut, han fet la prevenció de tabac, han fet quan tocava, han intentat treballar el que han pogut amb els pares i arriba el moment en què ja la cosa no arriba més i l'enviem al CESMIG. Bueno, bona tarda o bona nit a tothom. Moltes gràcies per invitar-me. Estic molt content de que m'hàgiu invitat, de veritat. I intentaré fer-ho el millor que puga. I qualsevol pregunta que pugueu fer-la, interrompeu i ja està. Penso que complementaré el que ha dit la Montse.
La doctora Escardé ha fet una bona presentació i ho complementarem. Realment ens havíem coordinat molt bé, ha dit tot el que jo no diré i sense dir-me res. Sembla telepatia. Molt bé. Doncs. Bueno, doncs això, parlarem una mica del TDAH. Val? Sí. Aviam, jo seré una mica més... faré més dibuixos, més lletres, menys lletres, potser. Intentaré, per fer-ho més divertit, ja que sóc el segon. Això havia de ser un vídeo, però amb el Ramon tenim un problema, perquè no... fixeu-vos una mica, això és, parlaré sobre la mielinització del cervell. Vull que mireu el número, a dalt surt el número al mig, que és l'edat, i la mielinització com avant, darrere cap endavant. Llavors, els anys van canviant i mireu com des de darrere, això és el normal. Bueno, és igual, sí. A veure, a la dreta normal, a l'esquerra va adelantant la mielinització, es diu que està molt més atrasada. ¿Vale? Torna a veure-ho. Van pujant els anys i des de darrere cap endavant el cervell es va mielinitzant. Amb els ADHD està molt més adreçada que amb els normals. Com podeu veure. Això és un problema que... Va, podem passar al diapo? Passo al diapo, vale? O no? Això és una cosa que sabem, que la mielinització no és igual amb els nens amb TDAH. Passo. Tampoc és igual la comunicació entre les diferents àrees del cervell. Això fora un nen amb TDAH, veuríeu, això són les vies, simplement, tret tota la substància del cervell, sols via blanca, val? Les vies. Què passa quan tractes un cervell amb TDAH? Augmenten moltíssim les vies. Una burrada. Però és que no solament hi ha àrees que no estan bé, sinó que també són les vies. I quines són les vies que estan afectades? Com sabeu tots, la del sistema dopaminèrgic, que és aquesta en blau, i la del noradrenèrgic, que fora la del color verd. Clar, tenim unes vies i també tenim unes àrees, unes zones. Aquí us presento un estudi que està fet al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, Autònoma, Vall d'Hebron, està fet al nostre país. I veureu, mira, van fer un estudi amb el que van partir d'una base en la que es diu que hi ha unes anormalitats en els nens hiperactius, amb el qual hi ha una reducció del volum del cervell, volum de substància gris i també volum de substància blanca. Les regions que afecten són el cervell, còrtex prefrontal, el caudat i també la substància blanca, àrees frontals dretes, rostrum del cos callós. Bé, doncs ells van fer tot aquest estudi amb neuroimatge, amb un munt de pacients i van treure aquestes conclusions, més o menys, que hi havia reduccions en el volumen de, en les imatges aquí, lòbul frontal, frontoparietal, temporal, còrtex cingulado, formació hipocampal i cerebel. Per la qual cosa, ja, clar, hi ha àrees que han perdut el volum. I la discussió, les conclusions que van treure és que hi havia, els nens hiperactius tenen menor volumen cerebral total, o sigui que el promig és d'un 5,4%. Si veiem substància gris, un 5/2 és la que redueix més, el 5/2. Ells, a diferència dels americans, no van trobar alteracions en substància blanca ni líquid cefalorraquidi, però penseu que si un 5,4, doncs a la millor el 0,2 podria estar alterat. Per la qual tenen els nens un cervell més petit. I hi ha unes quantes àrees que estan codificades. Bé, a veure, és que ho faré més divertit, si us sembla, perquè a la millor us faré unes quantes preguntes, si hi hagués algú, va una mica d'examen també, si voleu podeu passar folios, si porteu bolis, i mentrestant, per evitar que us dormiu, ara vindran unes preguntes, ¿vale? Podeu passar folios, si voleu. De fet, esto... Bueno, és voluntari, però va, si ha divertit. Voleu? Tots repartius. Bueno. Vinga, passo. Ara us parlaré sobre les funcions executives. La Montse ho ha apuntat, el que eren les funcions executives. Vale? I aquesta és la funció que està alterada amb els nens hiperactius. Les funcions executives, d'acord? Què són aquestes funcions? Són les funcions que controlen i les funcions cognitives del cervell i proporcionen un mecanisme d'autoregulació. Mireu, una a una us ho aniré posant. Si a vosaltres us fallessin les funcions executives, evidentment no us haguéssiu organitzat bé per a vindre, a la millor la vostra establiment de prioritat que hagués estat
pues en vez de anar al rotllo dels dijous, me'n vaig a comprar o quedo per sopar. I després també l'activació per treballar. A millor estareu mig dormits, no estareu tan activats en aquesta hora per treballar. Després també fan l'atenció. La capacitat de mantenir l'atenció, mantenir-la i desplaçar-la vers les tasques. O sigui, podeu estar mirant el que està sortint a la pantalla, després no us encanteu mirant la pantalla, si jo faig un moviment i li pregunto a algú o a un altre, desplaceu l'atenció, la dirigiu cap aquí i no esteu pendents de 50.000 coses, que és el que els hi passa als nens. Els nens hiperactius estan pendents d'un munt de coses. No poden realitzar l'atenció, manteniment i desplaçament d'una banda a l'altra. Estan pendents del de la vora, el que li cau, el bolígrafo que li cau, la senyoreta el que diu, l'altre que faci allà darrere. Tot això alhora. També aquestes funcions s'encarreguen de regular l'estat d'alerta. Menys son, més despejat. Mantindre l'esforç d'estar sentat allí i repassar i repassar i estudiar i tornar-ho a fer. Al igual que la velocitat en la que el processador cerebral treballa. També actuen sobre el control de la frustració. Els nens hiperactius se frustren molt més fàcilment que els altres. I algo bastant novedós, que és la modulació de les emocions. Les emocions els pugen, els baixen, se posen contents o molt tristos a vegades i de pressa, molt variable. No els hi funciona el control. Són això el que no els hi va bé. La utilització de la memòria de treball i accés a records. Memòria de treball és una de les paraules que potser no sabeu ben bé què és, però si li dic al Ramon que és la RAM, doncs ho sap perfectament, imagina que sigui Ramon, doncs la RAM de l'ordinador és la nostra memòria de treball, més o menys. Enteneu? És aquestes pestanyetes que podem anar obrint quan volem fer un problema. Un dels problemes que els hi posa als nens, a vegades a la consulta amb uns és, el meu pare té granges, té dues granges, una granja de conills i l'altra de gallines. I els dic, el pare té 20 conills i 40 gallines. Els pregunto, quantes potes hi ha a la granja en total? Potes? I van, claro, 20 conills i 40 gallines, doncs, és fàcil, jo penso que vosaltres ho heu fet clac, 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 que heu comptat les potes i sabeu el resultat. Doncs amb ells comencen. Els conills, quantes potes tenen els conills? I dius, quants n'hi havia de conills? Això de memòria, clar. La pantalla que obren per saber el número de potes i la pantalla que obren del número de conills, l'han de sumar, ja se'ls hi borre perquè pensen en les potes de les gallines i quan s'han dit de les gallines han de tornar a començar. I tot aquest lío és el que representa aquest fallo. La memòria de treball no els hi va bé, que és aquesta memòria, i accés a records també, enteneu? Al temps que hi ha una observació i acció autorreguladora sobre el que estàs fent. Jo estic parlant amb vosaltres i he de vigilar si me poso en una vora perquè ells vegin, si tapo amb algú, doncs tota aquesta observació ho fan les meves funcions executives. Val, etiopatogènia. Evidentment, la Montse ja us ho ha dit, és un trastorn del neurodesenvolupament. Té molt que veure amb l'herència. També hi ha una sèrie de factors biològics al néixer que ben bé coneixeu, el baix pes, tòxics, ambientals i psicosocials, com us ho deia la Montse. Però bé, mos complementem. Trastorn del neurodesenvolupament. Fa uns anys va vindre el Philip Shaw aquí, al nostre país, i ens va ensenyar, mos va explicar el del neurodesenvolupament. Va fer una sèrie d'escàners amb un munt de nens, a 1.000 nens, control sans també a 1.000 més, i va treure, bueno, unes imatges que no les podem posar perquè no tenim el vídeo, no l'he portat ja. Però bé, el model de desenvolupament és aquest. En vermell, fora el normal. Els nens des dels 0 anys van creixent i es desenvolupen fins als 15, més o menys, amb aquest estil, no? Els TDAH, el de color groc, van per sota, i possiblement, sense fer res, als 15 anys, se'ns igualarien. El neurodesenvolupament, sense fer res, sense tocar el cervell de res. Clar, durant un munt d'anys estarien molt per sota del que tocaria. Tindrien 7 anys i semblaria que en tinguessin 3, o 2, 3 o 4 anys per sota estarien molt de temps. Per la qual cosa, els aprenentatges durant tota aquesta època de primària i l'ESO estarien molt per sota del que tocaria. Repetirien, no adquirien els coneixements, per això pensem que cal tractar. Sense fer res, també, els que tenen afectat el cerebel, que ja us he dit abans, també les àrees afectades que estan al cerebel, el desenvolupament no arriba pas tan amunt, se queda molt per sota de lo normal. Com més àrees afectades hi ha, menys madur acaba aquest cervell. Bé, l'herència, com us ha dit la Montse, els bessons, més o menys, un 80%. És molt hereditari aquest trastorn que estem parlant. Els pares, un o l'altre, gairebé tenen el problema. I si no, l'hem d'anar buscant amb algun germà o els padrins, fins i tot.
factors al néixer. La nicotina. La nicotina, jo penso que és molt important, el síndrome alcohòlic fetal, el podem confondre, però l'alcohol, també el consum d'alcohol, també altera el neurodesenvolupament. Tots sabeu que és tòxic l'alcohol per les neurones, vull dir, és així de senzill, no? La nicotina, sí. I afegiria el que diu la Montse, que fins i tot va sortir un article recentment, l'any passat, 2011 o així, o 2012, fumar abans dels 15 anys, fumar abans dels 15 anys, crea un defecte atencional fixe, per sempre, i que no és corregible. L'article se'l puc ensenyar. Per la qual cosa, imagina't que fumi una senyora embarassada. Passo. Evidentment, les altres patologies que sabeu molt més que jo, i factors ambientals, que la Montse els ha dit tot molt bé. Potser faria aquí una cosa sobre els videojocs. Recentment, a la revista Psiquiatria Infantil Juvenil Espanyola, la primera plana, hi ha un col·lega vostre i nostre, perquè és neuropediatre, em penso, de Girona, que surt a la primer article, parla del capità Lekim. Capità Lekim és un xicot que té 16 anys, el tracta ell per agressivitat i dèficit d'atenció, i és el campió del Call of Duty. Algú sap el que és? Aquí m'ho pot explicar, perquè no sé el que és. És un joc de guerra. Vale, pues aquest ha arribat a ser com teniente coronel de totes les forces armades o algo així, que tampoc no sé el que és, el que no hi fa la mili. Bueno, pues el jefe de totes les forces, aquest xicot i el té de pacient, aquest pediatre, neuropediatre de Girona. Per la qual cosa, imagina el mal que pot arribar a fer aquestes coses. Clar, el diagnòstic diferencial. La Montse ja us ha posat un munt de diagnòstics diferencials. Clar, quan ve un nen a la consulta, realment, el trastorn d'aprenentatge, que fos el nivell intel·lectual que té el nen, és important perquè pot haver que el nen no està quiet perquè la classe no se n'entera del que passa. A lo millor té una dislèxia. Té una dislèxia, que perquè el diagnòstic de la dislèxia també és una altra cosa. Pot tenir una dislèxia i que no està actient, i treu molt bones notes a primer i tal, però quan a la que s'ha de començar a llegir li costa, i al final te'l porten a quart perquè està llegint malament, no sap ni les tables i ni els dies de la setmana, i potser té un trastorn de l'aprenentatge i no té una hiperactivitat. O és un negativista desafiant, que són els que diuen sempre que no, un problema de conducta, com diu la Montse, que és el més habitual. A l'ansietat, un TOC, trastorn per estrès traumàtic, una depressió, un trastorn bipolar, per tics, un problema d'adaptació, un TGD, que és un autista, o un síndrome del cromosoma X fràgil, evidentment, també pot ser-ho, no? I, cuidado, a mi no en té més d'una, eh? A mi no en té una o dos, i és, a més, la suma de diverses coses, per la qual realment és un diagnòstic diferencial complex. Bueno, i voldria parlar de la nostra unitat. A la nostra unitat a Lleida, que és on ens derivem els pacients, doncs estem, la unitat, estem dos infermers, dos psicòlegs, el psiquiatre estic jo, i evidentment tots els altres psiquiatres i psicòlegs de la unitat també, perquè a més estem a Balaguer, a Tàrrega, a Sant d'Urgell, Tren, Viella. No? Realment, el que han fet la unitat nosaltres, per fer-ho, a part de les sessions que nosaltres mateixos podem fer, ens hem anat a Madrid, el 2011 vam anar un parell de dies a un curs de formació específica, a l'Institut de Psicofarmacologia, on va estar molt bé, tot l'equip, vam fer una aposta al dia, molt maca. No? I com funcionem? Aquí faria una mica el que estem fent i ho passem. Clar, quan us el deriveu? Doncs us ho deriveu vosaltres i us ho deriven també els nens, els EAPs. Els EAPs són les atenció de psicopedagògica de les escoles. O bé, entre nosaltres, també us el podem enviar si tenim dubtes. Què és el que fem nosaltres? Doncs primer, fem una valoració clínica i després fem una sèrie de proves psicomètriques. La valoració clínica, evidentment, és una entrevista estructurada per veure si veiem que el nen té clínicament presenta una hiperactivitat. No? I de totes les proves psicomètriques, doncs, pare, que m'he confós. Les proves psicomètriques són aquestes. Doncs el WISC, que us ho aniré explicant una mica, la memòria de treball que us he dit, la velocitat de processament fora, no sé com l'ordenador, lo ràpid que pot anar al nostre cervell, cares i totes aquestes d'això us les aniré explicant ara. El CONES és un qüestionari, la figura rei us ensenyo. Això és el CSAT és una cosa que et permet amb l'ordinador saber si pot mantenir molta estona l'atenció, perquè avui, com us explicaven a la sessió que han fet, un nen que, no sé qui ho ha explicat, que li deien, bueno, ara tindrem tres números, a veure si us recordes. 3, 5, 7. I el nen té de 3, 5 i l'altre no me'n recordo. Vale. Però si li deien 3, 5, 7, ell deia 3, 5, 7.
O sigui, la tensió sostinguda li fallava, però el ràpid, el 357, ho veia l'acte, no? Però 357 ja se li anava el 7. 3 i el 3 se li anava, vale? Pues, bé, pues aquest és un test que permet amb un ordenador saber com funciona la tensió sostinguda. Aquest és un altre, l'ISB Rotter és saber una mica com està l'estat emocional del xaval, al igual que l'Akenbach, que és molt més complex, i el Raven te mesura la intel·ligència, però una intel·ligència pràctica, més o menys. I bueno, i aquí entrem. I perquè us despegueu una mica, pregunta, quina figura va aquí d'aquestes 6? Temps. Aquí no ho veureu, potser. Què us sembla? Quina figura va allí? És 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vale? Ho podeu apuntar o podeu dir el primer que ho sàpigui. Va? Ah. Què? A veure, qui ho sap? Quin trosset va aquí? D'aquestes figures d'aquí baix, quina va aquí? Vinga. 5, 4, 3. La què? Això és així. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. La 1? Quin dona més? La 1? Qui ha dit la 1? La 8? La 8 és aquesta? Me cotxis. Montse, què te la saps, la resposta? La cinquena. Molt bé, la cinquena. Per a quin dia la cinquena? És aquesta. Vale? Com dius? Alicia ha guanyat. Bueno, va, segona oportunitat. Vinga, aquí, tornem-hi. Quina va aquí d'aquestes? Vinga, corre. Quina és la que toca ara? Qui? Set? Set, vale, molt bé. Bueno, doncs això és el test de Raven. És un test d'intel·ligència i amb això sabem dues coses. Si són llestos o són tontos, o el nivell més o menys pel damunt, i després sabem si estan atents o no. Si, evidentment, sembla ser que treu una puntuació baixa, perquè realment hem d'estar força atent per a trobar aquestes coses. Doncs aquest és un test. Un altre que fa manar, el WIS, que és un test d'intel·ligència. D'acord? Aquest és el típic d'intel·ligència. I aquí valorem allò de la memòria de treball que us he dit i la velocitat de processament. Un altre que fem, bueno, d'entre les proves, doncs, és trobar els animalets aquí. Ves? Marqueu els dos animalets junts. I això, doncs, amb nens, és això. Ves? El canguro està... Okay. I així, val? Això, aquestes són les proves. I amb temps, eh? A més, amb temps. Aquest és el cares. Aquí cal marcar la cara diferent. Quina és la cara diferent? Val? I amb temps també va així. Val? Cal marcar la cara diferent. I amb temps. Aquesta. Bueno, aquesta és la figura de rei. Vale? Aquí, aquesta és una figura de rei, típica també, que l'utilitzem molt nosaltres. Cal mirar-la i cal dibuixar-la. Val? Així, cal copiar-la. No, cal copiar-la. Vale? O sigui, la cosa és, mireu, copieu-la. Copieu-la i després anotem-la i com la fas, té una puntuació. I després se'ls diu i us dic, vinga, feu-la de memòria. Ok. Com que impossible? Ara es fa de memòria, vinga. Us atreveríeu a fer-la de memòria? Mira, el doctor García aquí ho provi. Bueno, doncs aquesta és una de les proves que fem, sabeu? LMF20. Vinga, quina és igual que aquesta de queixes? Aquesta també és una. A veure si trobeu quina és l'igual. Sortir d'aquí ja em pots fer una reserva. Bueno, pas, que és hiperactiu. Tiempo. Vale. Bueno, una altra de les proves que passem és el CONES. Els xicots. Una altra de les proves que passem és el CONES. El CONES és un qüestionari que donem a l'escola i als pares, perquè ho passin els pares i l'escola. Eh?
Hi ha una sèrie de preguntes i, bueno, pues són qüestionaris. Tractament que fem? Evidentment, fem un tractament psicofarmacològic amb els medicaments que coneixeu, tractament en l'infermeria i tractament psicològic. Fem grup de nens i fem grup psicoeducatiu de pares. Tractament psicofarmacològic, què és el que utilitzem? Metilfenidat. El rubifen, o un altre que no sé com se diu. I el metilfenidat aquest és el Concerta. Com podeu veure, hi ha més nens que prenen Concerta que l'altre. Però no sé quan la vaig fer, no sé si últimament potser és al revés, més a saber. La tamoxetina més o menys és aquesta la proporció que utilitzem. Sense psicofàrmacs també tenim uns quants i altres medicaments més o menys és aquesta proporció. Com podeu veure, la gran majoria porta metilfenidat, ja sigui tipo Concerta o Mediquinet, i metilfenidat, rubifen. Són els medicaments que utilitzem habitualment. Què fa el tractament d'infermeria? Doncs, lo típic, hàbits que fem a l'infermeria. Quan puguem, engegarem l'electrocardiograma. Sé que us ha molestat moltíssim, jo a tots, demanant-nos electrocardiogrames pels nostres pacients, però no teníem aparell. Ara n'hem comprat un i demanarem a un cardiòleg de l'Arnau, que la Montse no sé qui serà. Li demanem a algú de vosaltres que ens vingui a explicar una mica coses sobre electrocardiografia de nens, perquè després faríem electrocardios nosaltres. Bé, infermeria, a nivell d'intervenció en alimentació també parla, fem coses d'alimentació a l'infermeria, control d'hàbits higiènics, ens ho fa infermeria, enuresis, la somatometria, tot això ens fa infermeria. I a través de tractament psicològic fem un grup de nens i un grup psicoeducatiu de pares. Això és l'Hospital de Santa Maria, l'Hospital de Dia, a la part de darrere, i tenim aquí el grup d'habilitats socials, diríem. Està fet per dos terapeutes, la Rocío i el Jou, que són un infermer i una psicòloga, i un grupet de nens. Fan 8 sessions cada setmana, un cop a la setmana. També hi ha una sessió de pares i es fixa una estructura inicial i es va canviant segons el que fan els nens. No? Què són les habilitats socials? Doncs faciliten la relació interpersonal. Objectius plantejats, aconseguir que el nen es relacioni de manera saludable en el seu entorn desfavorable, flexibilitat del pensament, potenciar autoestima i autonomia. Objectius plantejats, doncs, la empatia, avaluar conseqüències de la seva conducta, reflexionar abans de l'acció, resolució de conflictes, assertivitat, no agressivitat ni passivitat i prendre consciència de la seva actitud i comportament per poder realitzar respostes més positives. Hem comentat moltes vegades al grup de que hi ha nens que diuen, escolta, és que tu t'has de portar millor, perquè quan arriba un nou o el que sigui, els que porten més avançat, això no es fa als nens que, evidentment, tots són hiperactius i tots belluguen, doncs, entre ells també s'ajuden. És això, poder prendre consciència. Hi ha uns grans blocs que ells anomenen alfabetització emocional, col·legi de les emocions, identificació de les emocions, expressió d'emocions, representació, entrenament d'habilitats cognitives, bé, tota una sèrie de role-playing, de tècniques psicològiques que estan bé per tal que els nens prenguin consciència de la seva patologia. Els pares els expliquem què és tot això, què és el TDAH. I és un intercanvi d'experiències entre ells, esperen que els pares aconseguin millors estratègies per ajudar els seus fills, evitar aquesta sensació de fracàs. S'utilitza un programa de tractament cognitiu-conductual, es fan unes 10 sessions i també hi ha dos terapeutes que la dirigeixen. I els exemples de programes són aquests que us he posat aquí, que doncs, també dels Estats Units o d'altres països. No? Seguiment que fem amb els nens? Doncs els visites al psiquiatre i a infermeria. Gairebé els veig jo o un altre psiquiatre i la infermera per fer més o menys el seguiment, talla, pes, els controls d'infermeria i controls de psiquiatria. I què aconseguim amb això? Doncs aviam, hem aconseguit des que tenim la unitat que veiem cada vegada més pacients, intentem fer menys visites, que fora lo del blau, però no ho aconseguim, però tenim més pacients, però mantenem les visites altes, evidentment, menys costos, això el groc, si ho hem abaixat, i millor qualitat assistencial. Penso jo que fora el resum una mica des de que surt la unitat. I com ho han fet, això? Ai, bueno, a veure, com? Ai, m'he saltat una diapositiva. Com han aconseguit això? Doncs ho han aconseguit, jo penso que és fent un bon diagnòstic al començament, perquè veiem el nen, li fem una sèrie de proves psicomètriques, avaluem els resultats i després fiquem els pares a un grup de pares per explicar-los la patologia i un grup de nens. Clar, fem tota aquesta gran feinada al començament, però després les visites poden ser cada 3 mesos, cada 4, 6 mesos, a mesura que si fas la feina ben feta al començament i el nen no hi ha cap altre problema, hi ha vegades pacients que tarden 6 mesos en vindre la consulta. I si van bé. Quan hi ha patologia associada, no, després fem
utilitzem visites més freqüents i la intervenció d'algun psicòleg, si hi ha patologies a nivell familiar, problemes emocionals i qualsevol tipus, ansietat o problemes d'aprenentatge. Jo em penso que ha estat aquesta la idea i jo crec que fent-ho ben fet al començament podem obtindre aquestes coses. Què caldria millorar la nostra unitat? Pues, evidentment, pot ser una mica més la coordinació entre l'equip perquè tenim tanta feina que costa trobar-nos. Augmentar el nombre de grups, potser faria més grups jo. I major dedicació a la relació de proves psicomètriques, perquè la psicòloga que ho fa, pobra, està allí ben que fent proves i tenim una llista d'espera potser massa gran. Potenciar la relació entre educació i sanitat, perquè jo crec que el diagnòstic d'un nen hiperactiu s'ha de fer a l'escola. Jo, o per almenys l'screening s'ha de fer a l'escola, perquè si un professor s'assenta a la taula i veu els nens, és que ho sap perfectament, quins belluga o no quins belluga. I pot dir, a cada classe n'hi haurà dos, tres com a molt, o un. Doncs aquell, mira, el CESMIG, o el pediatre, o el que sigui, aquest nen no que me'l miri algú. Doncs això és fàcil, és que és així de senzill. Amb alguns col·legis ho he intentat fer i esperem que quan tot això funcioni dintre uns anys millor, a la millor els professors mos els portaran. M'han invitat a donar enguany classes a magisteri. Però igual, he de fer dos classes a magisteri i ho intentaré, si el primer any que anirem a fer això a magisteri. I l'assignatura de, no sé, la que donava psicologia, pues, a mi em conviden i començaré fent una classe a magisteri de 2 hores. Aviam, que en traurem. Si comencem per allí, potser serà qüestió d'anar explicant una mica què és tot això. Evidentment, també millorar la base de dades per realitzar treballs de recerca. Estem a Sant Joan de Déu, sabeu que som Sant Joan de Déu? Sant Joan de Déu de Barcelona, o sigui que nosaltres i Barcelona és com una branca més, vull dir. I ara començarem a fer estudis d'investigació conjuntament. Agruparem pacients, els posarem dintre del programa de Sant Joan de Déu de Barcelona, per qual estarem dintre la xarxa. I no sé si alguna vegada liderarem algun projecte d'investigació, però aquesta és la idea. Conclusions? Pues jo no sé, jo penso que això, que en la creació de la unitat aconseguim una alta qualitat diagnòstica, el tractament és molt més correcte i major vinculació de pacients i família per aconseguir millor control de la patologia. I en pacients que han realitzat tot el protocol és molt senzill, el seguiment es pot fer visites així, de cada 4 o 6 mesos. I el desplegament informatiu i assistencial pues, fa que hi hagi una major, la patologia psiquiàtrica associat sigui una manera simple i efectiva i no pejorativa, perquè el nen hiperactiu de l'escola, escolta, aquest és hiperactiu, en tens un. Oh, no el vull, queda't el tu. Els professors ja quan distribueixen les aules. No? I la difusió doncs, també dels serveis realitzats en la unitat atrau noves famílies i docents interessant-se pel trastorn. Tenim gent que ven doncs, específics. L'any passat vam tindre un munt d'entrevistes que et venen a fer. I això què és? Treballs de recerca ara que fan els estudiants de batxillerat, doncs, me n'han enviat un que és preciós, que avui li he preguntat al xaval si un pacient meu, que ja té 18 anys, i li he preguntat si me'l deixarà imprimir i tindre'l allà, perquè és tot això, tota la teoria vista des d'un nen de 18 anys, i està molt ben fet, molt, i potser ho tindré per a poder consultar-ho i això a les famílies, però clar, hi ha coses que abans no passaven. I evidentment s'aconsegueix diagnosticar més aviat, dels 6 als 8 anys que hauríem de començar per allí, perquè així veuríem vindre la patologia, solventaríem problemes, no hi hauria tant fracàs escolar, no n'hi hauria, ni tants problemes de comportament, i les famílies no acabarien tant d'aquestes maneres. I, evidentment, no sé, tot, com tot, si ho prevenim, doncs ho curarem abans. Bé,